Bueno, i antes d'acabar la cançó del Chicharra, m'agradaria donar les gràcies a l'organització per comptar amb mi, a Jaume, que ha sigut el meu contacte, a Toni Pellicer, que va ser el que em va proposar a Jaume Cocot, i a Anselmo. Moltes gràcies també a Toni. I, bueno, només com a anècdota, la cançoneta del Chicharra, quan ell va dir que tenia que tocar-la, que era peça obligada, pues em va passar la lletra i hi havia algun verset que a mi no sonava que estava bé. Ell l'havia tret pràcticament perfecte, al 99%. I em vaig posar en contacte per internet amb una persona que recita poesia, Vicent Camps. I aquest senyor em va posar en contacte amb Jordi Gil, que és l'autor d'aquesta cançó. I entonces vam poder traure els dubtes que jo no tenia així clars, me'ls va aclarir. I bueno, també vull agrair a aquestes persones, Vicent Camps i a Jordi Gil, que ens hagin aclarit la cançó de Chicharra, perquè ara ja la tenim perfecta per tota la vida. I ja, pues bueno, que vinga darrere de mi, ja la podrà cantar sense cap problema. Bueno. Hace cuanto mal son 3 vagones, la vagoneta del carbón, la máquina y la cuba. Sona la campana a l'estació, comença la funció, enceta l'aventura. Una veu cridant de sobte a tots, senyores i senyors, viatgers pugen al tren i sona una sirena de vapor que als nens els fa temor, als grans els emociona. El fum blanc es confon amb els mocadors dient adeu. Acomiadar-se és greu, es mupet altre cop i escriu més. Entre llàgrimes i soroll, la miel es veu que es mou, ajudant-li la sorra, frenant la patinada de la roda i una mica d'empenta, ferida per tots. Ja hi som als Algarve, això va bé, va ajustant-se al temps, premis per al viatge, i en menys que canta un gall som a Gaianes, pujant en Molosí, 3 homes i 3 dones. La carbonissa m'entra als ulls, la finestrella que no es tanca, que plora, que vol vi, i 2 guàrdies civils són a prop de la porta. Au, anem, senyores i senyors, el paisatge és preciós, disfruten de les vistes. A poc ja som a l'Equador, no sé tan siberià, Salem no té bruixes. Hem matagullat ja a Villalonga, Feli de Beri el port, per la dolça enyorança, baixem tots a Gandia i revivim, no sé què li diu jo, ven a Chicharra. Des del coll a Gandia, l'ere, des del coll a Gandia, l'ere, hi ha un tren que vola, hi ha un tren que vola, hi ha un tren que vola, amb alegria. Des del coll a Gandia, l'ere, des del coll a Gandia, l'ere, hi ha un tren que vola, hi ha un tren que vola, hi ha un tren que vola, amb alegria.